Un fort temporal que ha provocat que Protecció Civil ja hagi passat aquest matí el pla Inuncat a fase d'emergència. Tot i que s'han aturat les pluges, es recomana màxima precaució al país, tenint en compte que els ruixats es reactivaran a la tarda. No obstant això, i segons el Servei Meteorològic de Catalunya, l'arribada d'aquest nou episodi de pluges entrarà pel litoral i s'estendrà fins al nord-oest de Catalunya. Aquestes precipitacions es trobaran un territori que ja acumula molta aigua i ha començat a patir desbordaments dels rius. Per aquest motiu, Protecció Civil aconsella no romandre prop de les lleres, rius i quals, i evitar travessar rieres i torrents a les zones afectades, perquè encara que sembli que pot portar poc cabal, aquest es pot incrementar de forma sobtada.